Bon dia. Ui, potser està molt fort això, no? No és molt... Bon dia a tothom i gràcies per ser, doncs, encara que en aquest format que malauradament s'ha doncs, fet habitual. M'acompanyen a la taula la Pilar Parcerisses i la Lluïsa Julià, totes dues comissàries de l'any Felícia Fuster. També estan en aquesta connexió el director de la Institució de les Lletres Catalanes, l'Oriol Ponsatí, la directora general de Patrimoni, Elsa Íbar, i la directora general de Creació, la Rosa Tubau. Per part del departament, és una commemoració tan àmplia, la de l'obra de Felícia Fuster, que a part de tenir dues comissàries, que no és habitual que una commemoració tingui dues persones que en facin el comissariat, aquí ens va semblar que valia la pena perquè doncs, per l'amplitud de l'obra, per l'obra literària i per l'obra plàstica, doncs, valia la pena que fos mirada en aquest conjunt. No? I per tant també fa que des del Departament de Cultura hi hagi tres unitats, tres direccions que estiguin implicades en aquesta celebració. Ens complau de fet que a les portes d'encetar aquest mes de març, que de seguida comencem la setmana vinent, fer presentar la commemoració de l'any Felícia Fuster, una veu femenina absolutament referent en el nostre paisatge cultural i compromesa amb els joves, amb el feminisme i amb la llengua. Un llegat que ha recollit la fundació que porta el seu nom i aprofito per saludar, que també sabem que està connectada, la senyora Enrica Mata, que és la presidenta de la fundació i que ens acompanyarà també en aquesta roda de premsa de presentació. Com que la Felícia Fuster va obrir camí amb diferents disciplines, tal com deia fa un moment, tenim aquestes dues veus, aquestes dues comissàries, aquestes dues persones expertes en cada un dels seus àmbits. Aquí cediré ara la paraula, primer doncs, a la Pilar Parcerisses, que ens parlarà més del referent de la Felícia Fuster com a artista plàstica, i després doncs, li passarem també la paraula a la Lluïsa Julià. Quan vulguis, Pilar. Bé, moltes gràcies per convidar-nos a participar d'aquesta commemoració de l'obra pictòrica i literària de Felícia Fuster. Pel que fa a l'obra pictòrica, Felícia Fuster és una dona, podríem dir, totalment desconeguda o gairebé desconeguda aquí a Catalunya, però en canvi amb una llarga carrera a París, on ella doncs, hi va anar compartint una beca de l'Institut Francès l'any 50 i va decidir quedar-se en aquesta ciutat, en la capital de França. I pensem que Felícia Fuster és una figura a reivindicar per aquestes tres qüestions que també la consellera ha esmentat, la creativitat, la llengua, el feminisme. És una figura que plàsticament té una rellevància per l'opció que ella va fer per l'experimentació artística, per l'experimentació plàstica, i podem dir que si bé tota la seva carrera la va fer, diguem-ne, a París i fins a l'any 1992 no exposa la seva obra aquí a Barcelona, la llibreria Pròleg, sí que cal esmentar que en els seus anys de formació, pràcticament quan era una nena molt jove, va tenir el mestratge de Josep Francesc Ràfols. Ràfols va ser un amic de Miró, va reivindicar la figura de Gaudí, era amic de tots els artistes d'avantguarda i és un mestratge que en Felícia Fuster va romandre fins al final aquest esperit de la llibertat i de l'avantguarda. Per aquest centenari el que volem és difondre, fer conèixer l'obra pictòrica de Felícia Fuster amb una gran exposició que tindrà lloc al Centre d'Art Santa Mònica. El 21 de març serà la seva inauguració juntament amb el Dia Mundial de la Poesia que se li dedica, i és una exposició que es titula Plurivisions. Plurivisions és la part més experimental de la seva trajectòria pictòrica i aplegarà una sèrie d'obres de l'abstracció lírica, de les plurivisions i també dels haikus visuals. Aquesta obra és una obra abstracta, una obra emocional, una obra que se surt dels formats habituals
i que precisament aquestes plurivisions són moltes vegades unes obres circulars de formats irregulars a les quals ella va dotar d'un motoret perquè poguessin voltar i donessin a l'espectador diversos punts de vista. La seva obra cerca sempre la llibertat. Precisament ella va escriure un manifest sobre aquesta pintura plurivisional i parla de que vivim una època espaial, és a dir, una època de l'espai, una època en què girem els ulls envers l'espai i veiem l'espai com el futur. Llavors ella va voler dotar en aquestes pintures d'aquest espai, són pintures potser amb un aire còsmic, sideral, obertes a l'espai, que donen aquest esperit de llibertat que ella sempre havia buscat. I precisament aquest factor de moviment que els hi dona és la incorporació de la quarta dimensió del temps. Mirarem que alguna d'aquestes obres es pugui també veure en moviment. A part d'això, aquesta exposició combinarà pintura i poesia. Poesia que extraurem del llibre Sorra de temps absent. Sobre aquest llibre, l'Esther Xargay fa una instal·lació, un poema videogràfic, instal·lació dedicat a Felícia Fuster com a interpretació de la seva obra, i també quatre performers joves, quatre dones, la Maria Santo, la Núria Iglesias, la Marta Darder i la Mar Serinyà, interpretaran en performance una d'aquestes pintures de la Felícia Fuster. Si tenim present que Martí Pol va dir de la poesia de Felícia Fuster que era una poesia intensa però que també tenia sobretot una musicalitat, cal dir que la pintura de Felícia Fuster té també aquesta musicalitat i convidem a Xavi Lloses a fer una composició específica sobre les pintures de Felícia Fuster. Tancarà l'exposició Els haikus visuals, una combinació dels haikus que ella va escriure publicats a Postals Escrites el 2001, juntament amb uns collages que estan fets amb fragments de gravats estampats i descartats, és a dir, llançats a la paperera, amb els quals va confegir uns espais siderals plens i buits amb aquesta influència oriental que ella va tenir en els últims 20 anys de la seva vida. Aquesta exposició, una part d'aquesta exposició viatjarà també a la Païssa d'en Marquet de Sabadell amb la Diputació de Barcelona. Fem també una exposició d'haikus visuals a les Bernardes de Salt. Estem obrint camí perquè part d'aquesta exposició viatgi també a Lleida, a Tarragona, a Madrid i a París. I volem que, francament, que l'obra pictòrica de Felícia Fuster es tingui en compte a partir d'ara. La Fundació, per la seva part, presentarà el catàleg raonat de l'obra de Felícia Fuster, que ha elaborat l'Esther Rodríguez Biosca, i també presentarem una exposició de les primeres abstraccions que precedeixen aquesta part en experimental que presentem a Santa Mònica. Moltíssimes gràcies, Pilar. Li passem la paraula a la Lluïsa Julià perquè ens expliqui l'altra vessant de Felícia Fuster. Moltes gràcies, consellera. Bon dia a tothom. A diferència de l'obra pictòrica que explicava la Pilar Parcerises, la poesia de Felícia Fuster sí que és coneguda i molt apreciada, unànimament reconeguda com una obra excepcional, com una obra molt important pels poetes actuals i molts que ja la van acompanyar des de que es va donar a conèixer tot just l'any 83-84 quan es publica el seu primer llibre. En el web trobareu tota aquesta informació i les cobertes dels llibres, després m'hi referiré per si voleu fer alguna pregunta, però el que té de particularitat la seva obra, sens dubte, a banda de la llibertat que ja s'ha posat de relleu ara mateix, és l'experimentació del llenguatge. L'experimentació del llenguatge que la ubica en un punt d'encreuament de diferents línies poètiques que van des del vitalisme a l'experimentació, a les avantguardes, sens dubte, i evidentment amb un compromís amb el llenguatge que, com van dir alguns dels seus contemporanis, per exemple, com va fer Haikus,
No? El Carles H. Mor va dir que trencava la sintaxi. Això és per posar simplement un exemple. Per què és poc coneguda? I aquest seria una mica l'objectiu de l'any Felícia Fuster. És coneguda pels poetes i pels bons lectors de poesia, però és desconeguda del gran públic. No consta com una poeta que sigui central en la literatura, diguéssim, amb el que anomenem el cànon, és encara força desconeguda. Per tant, l'any Felícia Fuster, en el seu vessant literari, el que pretén és obrir-se al públic en general, que es conegui la seva obra, i això ho farem en diferents formes. Per una banda, per les exposicions que ja sabeu que sempre l'Institució de les Lletres Catalanes organitza una exposició itinerant que es passa per les diferents biblioteques, i per altra banda també hi haurà una exposició més extensa, perquè l'espai ho permet, a l'Espai Betúlia de Badalona. Això són dues coses separades. Una és de petit format, la d'itinerant, i en canvi l'altra, perquè l'espai ho demana, serà molt més àmplia, que parlarà dels diferents facetes de la seva obra. Pintura, naturalment, poesia, vida, reptes vitals, el seu compromís amb la llengua i, evidentment, amb els joves, que és el que va fer el crear la Fundació Felícia Fuster el 2005. Tot i així, l'obra de Felícia Fuster també trenca dos altres, i ho volia posar de relleu, dos altres esquemes. Un, no és una poeta que es doni a conèixer de jove, això és important, es dona a conèixer de gran, tot i està pensant en la llengua des de molt petita, i dos, fa l'obra des de l'exili, per entendre's. És un exili, si voleu, volgut, perquè marxa l'any 50-51, però prefereix mantenir-se als marges, prefereix escriure des de fora i no entrar, diguéssim, en els cenacles literaris. Per això, quan es va donar a conèixer, perquè es presenta el premi Carles Riba el novembre-desembre del 1983, és una sorpresa. És una sorpresa perquè, com deia ella, la troben massa moderna per ser una persona gran i no la saben com catalogar. No? No la saben com catalogar. Aleshores, és quan, tot i quedar finalista, no va quedar guanyadora, alguns membres del jurat, entre els quals hi havia Maria Mercè Marçal, van considerar que calia publicar-la i es va publicar en la mateixa col·lecció que es publicava l'obra guanyadora. I aquí comença la seva trajectòria, com us estava dient, trobareu en el web trobareu tota aquesta informació. Per tant, per una banda, com us deia, l'any ha de servir d'altaveu, no? D'altaveu per donar-la a conèixer en un sentit ampli, però alhora també per estudiar la seva obra. Per tant, un dels aspectes que creiem que són fonamentals és l'anàlisi, no? Que hi hagi material d'estudi sobre la seva obra, i en aquest sentit es faran dues jornades, una a la Universitat de Perpinyà, que ens sembla ja que amb la seva relació amb França, doncs és important que es faci allà, i que els estudiants de català de les facultats, no només de Perpinyà, sinó d'altres com Montpellier o Bordeus, també coneguin la seva obra i s'hi puguin familiaritzar, com una altra jornada que es farà el 5 i 6 d'octubre a l'Institut d'Estudis Catalans, organitzat per la Universitat de Barcelona. Aquí hi haurà dues jornades, una dedicada específicament a la seva obra i que es vol publicar, i una segona que em sembla molt interessant, que s'obre als doctorants i doctorandes del nostre país que es dediquen o que pensen fer la seva tesi sobre la poesia catalana contemporània. No? De manera que hi hagi aquesta relació. Amb això vull dir també que, tot i que ella tanca, la Felícia Fuster tanca la seva obra en postals no escrites l'any 2001, resulta que és posteriorment que esclata la seva obra entre les generacions més joves. De manera que trobem que en recitals de molts nivells, de molts moments, doncs, la seva obra es recita. Per tant, la seva obra la trobarem d'una manera constant en els diferents festivals que es podran veure, sigui online, sigui en directe,
en les diferents, diguéssim, ocasions que hi ha festivals al llarg de l'any. I no em volia deixar de banda que per la situació que vivim i per les noves formes de comunicació que tenim actualment hem donat especial rellevància a les xarxes, de manera que amb una col·laboració especial de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i de la Fundació Maria Mercè Marçal s'ha pogut posar un reforç, per una banda, per donar més continguts al Twitter de l'any Felícia Fuster, el Twitter institucional, i a més al Twitter de la Fundació Felícia Fuster. Veureu, ja fa dies, des del 7 de gener, que és el dia que va néixer Felícia Fuster, que aquests dos Twitters estan en marxa i organitzen, mouen no només informació, sinó que generen contingut. Finalment, ja per acabar, dir-vos que avui mateix la Pilar Parcerises ha parlat que les performances que es podran veure a Art Santa Mònica estan basades en el llibre de Sorra de temps absents. Doncs aquest llibre, que va ser publicat per Editorial Pagès, avui mateix es torna a posar en circulació, es torna a trobar a les llibreries amb una faixa que l'actualitza i que per tant ja avui mateix es pot anar a adquirir. D'altres doncs, ja en parlarem si teniu ocasió de preguntar. Fins ara, moltes gràcies. Moltes gràcies a totes dues. La veritat, no només per aquesta exposició molt sintetitzada que ens heu fet aquí, sinó també per tota la feina que hi ha darrere, que sabem i coneixem que és molta. També vull fer extensiu aquest agraïment a les tres direccions que des del Departament de Cultura conduiran i coordinaran tots els actes, a la Institució de les Lletres Catalanes, a la Direcció General de Patrimoni i a la Direcció General de Creació. Com s'ha vist, és una efemèride que serà també tindrà un àmbit territorial de país i més enllà de país, o sigui, volem que surti de tenir doncs, la inauguració aquí a Santa Mònica, com bé deia la Pilar, però que serà extensiva arreu. La mateixa exposició que comentava la Lluïsa, que coordina la Institució de les Lletres Catalanes, també, com és habitual en les commemoracions, passa per totes les biblioteques, la qual cosa li dona una visibilitat i un coneixement molt, molt ampli, i serà, jo crec que serà una joia reivindicar la Felícia, la seva obra, el seu pensament durant tot aquest any, i de ben segurs que el seu record i la seva visió ens farà millors individual i col·lectivament, que ens fa falta en el moment que som, no? Passem la paraula als mitjans que esteu connectats. Qualsevol pregunta que vulgueu adreçar-nos, doncs estem aquí per contestar. Laura, tens tu alguna recepció, oi? Hola, bon dia. Hi ha una trentena de persones connectades per YouTube. De moment, però, no tenim preguntes. Ho heu explicat molt bé. No sé si voleu complementar-ho. Mentrestant, potser s'acaben d'animar els periodistes. Jo podria comentar una mica més el tema de les edicions, potser em sembla que és important això, perquè és el que, vull dir, l'any permet que hi hagi aquesta, diguéssim, que les editorials s'animin, no?, a publicar, i en aquest sentit volia dir també que d'aquí 15 dies, 3 setmanes, hi haurà una nova edició del primer llibre de Felícia Fuster, una cançó per a ningú i 30 diàlegs inútils, publicat per Cafè Central i Llibres del Segle. Per tant, aquestes dues ja estan en marxa, però després, a la tardor, hi haurà més publicacions. Un aspecte que no hem parlat és la relació, s'ha sobreentès, diguéssim, però la relació de Felícia Fuster amb l'Orient. I això, que la Pilar ho ha treballat molt també, es podrà també veure amb la nova edició de les traduccions que va fer de poetes japonesos, que sortirà a la tardor rere Mus. Això la Pilar pot explicar més. Al mateix temps que s'inaugura l'exposició d'Icus Visuals en el Centre d'Art de les Bernardes de Salt, rere Mus presenta aquesta reedició de la poesia japonesa traduïda per Felícia Fuster. L'Orient, evidentment, té una importància en l'obra de Felícia Fuster,
No només per haver escrit uns haikus, no només per haver-hi viatjat, sinó per tenir present, jo diria, la idea del buit, la idea del silenci, la idea dels espais buits que ella deixa també en la seva poesia i aquestes pintures circulars, que, de format circular, totalment orientals. És a dir, hi ha com un influx molt directe del pensament, de la filosofia japonesa o d'una manera d'estar. Jo diria que és prendre de l'Orient una manera d'estar en el món. I és aquí on jo crec que Felicia Fuster uneix millor poesia i pintura. Moltes gràcies per aquestes intervencions que complementen el que ja hem dit. No sé, Laura, no tenim preguntes. Ja pensem també que a part de l'explicació que hem fet, doncs hi ha tot el dossier de premsa que ho explica, com bé deia també la Lluïsa, la pàgina web que cada commemoració té, a més de les xarxes, que també doncs s'anirà complementant i informant d'aquesta celebració, i de fet restem sempre obertes en aquest cas a qualsevol, diguéssim, pregunta o qualsevol observació que es vulgui fer a través d'aquests mitjans. Per tant, si us sembla, agraint també la connexió d'aquesta trentena de persones, acomiadem aquí la presentació. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies.